Hola, amics i amigues! No som els Reis Mags, però si us heu portat bé aquest any, el proper dia 6 de gener us donarem un objecte, un regal, un present... Bueno, alguna coseta. Una joguina? Una joguina no, però estem molt segurs que us agradarà moltíssim. Així doncs, a partir del dia 6 de gener a les 12 de la nit ja podeu entrar a bonobosmusica.com i allà hi trobareu el vostre regalet. Com que el món no s'ha acabat, seguirem canviant-lo. Gràcies, Reis Mags.